Gestionar correctament els residus contribueix a la lluita contra el canvi climàtic. Al Vallès Occidental ho tenim clar i per això els darrers anys s'han construït instal·lacions de tractament que permeten recuperar el màxim de residus i fer-ne nous materials. Però, per fer-ho possible, necessitem que tu també en siguis corresponsable. T'has preguntat mai què passa amb la bossa que llences al contenidor? T'ho expliquem. Des de la separació a casa, cada residu compta. Quan separem els residus en origen, en facilitem el tractament. D'aquesta manera, podem dipositar les deixalles al contenidor que toca i així ja comencen el seu camí cap al tractament. Des que llancem la bossa d'escombraries del contenidor, cada residu fa un camí diferent i és tractat de la millor manera per aprofitar-ne el màxim de material i obtenir-ne de nous. Per això, tan important és la recollida com el tractament dels residus. Vegem-ho. Al contenidor marró es recull el residu orgànic i es porta a la planta de tractament de Can Barba, a Terrassa. Allà se n'obté compost apte per l'agricultura, la jardineria, l'obra pública i la restauració d'espais naturals. També se n'obté biogàs, que es transforma en energia elèctrica. El que recollim al contenidor del paper, els envasos i el vidre es porta a les seves corresponents plantes de triatge i classificació. Allà es tracta segons el tipus de material i es prepara per ser reciclat. Al contenidor de la resta hi posem tot el que no es pot separar. El camió ho porta al Centre de Tractament de Residus del Vallès Occidental, a Vacarisses. Aquesta fracció encara conté molts materials que es poden reciclar i allà, mitjançant diferents processos i tecnologies, se n'obtenen materials aprofitables. L'oli usat de la cuina que dipositem al contenidor taronja també fa el seu camí. El recull una entitat social i, gràcies al seu tractament, se n'obté biodièsel. També podem separar la roba i el calçat que ja no podem aprofitar. Es recullen els contenidors específics distribuïts pel teu municipi i es gestiona per la seva reutilització i reciclatge. I això no és tot. Els mobles, trastos vells, piles, bateries, aparells elèctrics i electrònics, bombetes, càpsules de cafè i residus especials, com ara pintures, radiografies o d'altres que portem a la deixalleria, cada un d'ells té el seu propi circuit de tractament. Si separem bé, només els residus que no es poden aprofitar van a parar al dipòsit controlat. Què et sembla? T'imaginaves que gestionar els residus que generem a cada casa fos tan complex? Com més bé separem, més materials podrem obtenir i podrem reaprofitar-ne d'altres. Fem-ho fàcil. Separem, reciclem i recuperem. Cada residu compta.